El Futbol Net és un programa que va posar en marxa la nova directiva al Barcelona a nivell de que van decidir que aprofitant l'empenta que posaven els jugadors i la imatge que donaven a nivell de tot el món era el fet de que els valors que transmetien era desenvolupar-los i sobretot a casa nostra, que és una mica la Fundació del Barcelona, canviant una mica els xips que tenia, van decidir que a part de fer programes internacionals era moment perquè els programes es fessin a casa. Llavors, Futbol Net, Barça Kids, són programes basats a través del futbol per formar valors. Valors d'amistat, valors de respecte, valors... I tot això és el que d'alguna manera s'ha anat fent a diferents poblacions amb l'ajuda dels ajuntaments. Futbol Net ja és el segon any que està funcionant, l'any que ve encara s'ampliarà més. Barça Kids, que va a través de les escoles, també forma i fa, bàsicament, és la mateixa idea de que no tot és jugar i marcar, sinó és jugar i cedir. Amb el Futbol Net encara hi ha la d'allò que els equips es munten les estratègies i entre ells han d'haver noies, cosa que aquí ara no n'he vist, però que tenen que haver noies, i a vegades precisament és el gol que val és el que marca la noia i obliga tot l'equip a jugar enfront a funció de la noia que funciona. Això els fa entendre d'alguna manera que no només és futbol, sinó que d'alguna és algo més. I una miqueta a la Fundació estem molt contents i mira, i venim a visitar les diferents ciutats que s'està fent. Espero que l'any que ve l'Ajuntament segueixi amb aquest i puguem tornar a venir i vindrem. Intentarem portar algun jugador, que és el que als nois els fa més il·lusió. A través de governs està ja implantat a diferents països d'Àfrica i a Sud-amèrica. Està començant a funcionar. Així com Barça Kids, que va amb les escoles, està més a Catalunya, però Futbol Net ha sortit també als països catalans, el qual també és important. Que és un programa que no es fa només a Olot, es fa a moltes altres ciutats de Catalunya i fins i tot en altres països d'Europa. No és tant un projecte esportiu en el sentit de que els joves que hi participen vinguin només a aprendre a jugar a futbol, que això també, sinó que sobretot i el més important, i és el que fa que l'Ajuntament d'Olot hagi sumat esforços amb la Fundació del Futbol Club Barcelona per poder-lo tenir a la ciutat, eduquen els valors. És a dir, la finalitat principal del Futbol Net és explicar als joves com jugar sense enfadar-se, cooperant, passant la pilota, aprenent hàbits de salut, hàbits d'higiene, tota una sèrie de valors que per nosaltres són importants. Com vam tenir coneixement d'aquest programa, d'aquest projecte, doncs vam decidir apuntar-nos-hi. És el segon any que l'hem fet aquí a Olot i la veritat és que n'estem molt satisfets. Ha estat bé, m'ha agradat, hi ha hagut moments de tot, m'ha agradat, vamos. Jugues molt? Sí, hi ha moments de tot. Els companys què? Bé, macos. Bé? Ens barallau? Bueno, de pena, un moment. Et podries dir alguna cosa que has après aquests dies? Valors. Com quins? El respecte. El respecte. L'esforç. I ja està. I com definiries la teva experiència? Bona. Guai. Què significa el Barça per tu? Molta cosa. Hi ha sis valors que treballem, que són el compromís, el respecte, la responsabilitat, la tolerància i l'esforç, si hem deixat algun, i ho fem a partir del futbol. El futbol ja en si porta tots aquests valors a dintre, l'únic que normalment només es valoren els gols. El que fem nosaltres és donar importància a totes les altres coses que apareixen, com els conflictes, com si un cau a terra el recollim, parar-nos en tots aquests detalls i donar-los importància. Com ho fem? Doncs tenim el primer temps on pactem normes, el segon temps on juguem els partits i el tercer temps on mirem què ha passat en el partit i si s'han complert les normes. No guanya qui ha fet més gols, guanya qui ha fet més gols juntament amb qui ha complert millor les normes. Aquesta versió que hem fet aquí a Olot, que és una prova pilot, que és en versió casal d'estiu, ha durat 5 setmanes, un mes i una setmana. I quantes hores és cada dia? Dues hores cada tarda, de dilluns a divendres. I consisteix en fer partits només o entre ells també? No, els dilluns i els dimarts fem dinàmiques de grup i jocs que tenen a veure amb cada un dels valors. Cada setmana parlem d'un dels valors. Llavors, el dilluns i el dimarts fem jocs que tinc per poder després parlar d'aquests valors i al final fem un partit de futbol 3 on ens estem molta estona asseguts parlant del que volíem parlar aquella setmana, per exemple, la responsabilitat, i pensem normes que puguin tenir a veure amb la responsabilitat.
juguem el partit i el valorem, i dura molta estona. Això ho fem els dilluns i els dimarts. Els dimecres i els divendres fem lligueta, que és el que estem fent ara, que és muntem diferents equips, a vegades els fan ells, a vegades els fem nosaltres, aquests equips, i després fem una lligueta, tots contra tots, normalment. I després, els dijous, fem un esport diferent. Hem fet natació, hem fet béisbol i hem fet voleibol, de moment. Heu quedat contents amb el resultat? Sí, molt, moltíssim. Hem quedat molt contents, perquè també el fet de fer-ho cada dia fa que tota la dinàmica quedi com... doncs que l'empapin molt més ràpid, i llavors veus de seguida que quan comencen a jugar un partit ja tothom es reuneix per pactar normes, juguen i tothom es torna a reunir. Que en un procés més llarg, doncs això tarda més temps.